Aquesta setmana ens hem desplaçat fins a Premià de Mar, on s'està celebrant el campus de futbol sala del municipi. Més de 40 estan gaudint del seu esport favorit i, a més de passar-s'ho d'allò més bé, aprenen a millorar la seva tècnica. El campus, que enguany arriba a la seva 8a edició, compta amb la presència d'entrenadors de primera divisió de futbol sala. Més de 40 nens estan gaudint del futbol sala a Premià de Mar. Això és possible gràcies al Club de Futbol Sala del municipi, presidit per Òscar Larrocha. Aquest és el 8è any consecutiu que se celebra al campus on els joves jugadors aprenen tècniques del seu esport favorit. Pues m'agrada perquè així cada cop aprendrem més coses, com som joves tenim que aprendre ara i quan més anys tinguem d'experiència millor pel futur que tinguem a la carrera esportiva. Diversos entrenadors del primer nivell es desplacen a Premià de Mar per portar tota la seva tècnica als joves de Premià de Mar. Aquest és el 8è any consecutiu que fem al campus del Club Futbol Sala Premià de Mar i aquest any hem volgut enfocar de diferent manera. Aquest any hem donat un salt qualitatiu a totes les categories i estem intentant que durant aquestes 4 setmanes 2 cops a la setmana vinguin diferents entrenadors arreu de Catalunya, titulats. Avui, per exemple, està entrenador de porters, està el Joan, hi ha un monitor, un amic seu de Vilassar de Mar, i en l'altre camp, com es podrà veure, està el Xema Redondo, l'entrenador de segon nivell, que aquest any ha fitxat per l'Olímpic La Floresta Nacional B. I jo agraït, a la setmana que ve vindrà l'entrenador del Barça, el Cani, vindrà també el Jordi Palau, un entrenador de porters contrastat i jugador actualment que s'ha fitxat per Sant Cugat per jugar a Nacional A, i dos o tres més entrenadors. Cada setmana, com he dit, vindran entrenadors de tot Catalunya perquè als nanos és el que més li agrada. El club ha posat a la disposició dels pares un conjunt de professionals que faran que creixi, evolucioni i formin els nens com a jugadors i també com a persones. Un dels entrenadors explica a les càmeres de Canal Català Maresme tot el que aprenen aquests nens en el mes de juliol. En principi treballarem amb els nanos la recepció, la col·locació, a veure si tenen por de la pilota, com has de col·locar-se, a l'hora del passe. Intentarem millorar tot el que es pot millorar, i sobretot això, que els nanos agafin confiança en la pilota, exercicis molt fàcils de fer i d'executar. En la 8a edició del campus també hi haurà espai per als nens d'entre 6 i 10 anys que tenen una preparació especial. Principalment el que els ensenyem és una mica de psicomotricitat perquè controlin la pilota, els fem molt petits, la pilota és diferent perquè la grana els hi pesa molt i encara no tenen molta força als peus. També els ensenyem una mica a controlar-la, que la sàpiguen trepitjar, que la passin amb l'interior i més o menys que la controlin, tampoc els hi demanem gran cosa. La veritat és que sí que es nota, quan estan aquí cada dia 2 hores durant tot un mes, al setembre quan venen molt diferents, es nota molt els que han fet al campus dels que no ho han fet. La millora tècnica individual, com la potència, execució, entre d'altres, seran les activitats que treballin els més menuts en el campus del Club de Futbol Sala de Premià de Mar.